Ja tornem a ser aquí, un dia més, avui dijous, encetem un nou programa del Jardí de Carles Herrera per parlar de jardineria. Avui l'estrella del programa, el contingut més important, el dediquem a la jardineria i, lògicament, els arbres estaran present en tot moment. Aquests monuments de la natura que tant ens agrada i que moltes vegades doncs, passen desapercebuts, però ells a canvi ens donen moltíssimes, moltíssimes coses. Escolteu el Gerard Passola, aquest col·laborador i apassionat de l'arboricultura i que ens explica històries... Bé, no cal explicar quin tipus d'història perquè són fantàstiques. Doncs si us interessa el programa, endavant, aquí comença un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Avui us vull parlar d'un arbre que em té enamorat. De fet, jo el tinc a casa meva des de fa uns quants anys. No aquest, o un altre en concret, però aquest ja porta una temporada amb nosaltres. Es tracta d'un ficus, del ficus bengalier. Per la seva fulla, per al llarg de la fulla, s'assembla a l'eucaliptus. És una planta, un arbre, en aquest cas, tot i que es pot comprar, com és aquest, com a arbust o com a petit arbust per interior de les nostres llars, viu perfectament en el litoral i prelitoral, sobretot el prelitoral de, des del barcelonès fins a baix de tot del tarragonès. A l'exterior es forma com a petit arbre, tot i que el seu hàbitat natural, la Índia, els països asiàtics, poden assolir infinitat de metres d'alçada i de perímetre, és una passada, com tots, la majoria de ficus, doncs, té un creixement molt abundant, però nosaltres podem gaudir d'ell durant una llarga temporada com a petit arbre. Per què? Perquè nosaltres li podem practicar la poda formativa. S'anirà engreixant el tronc, però l'arbre quedarà com tal. És un arbre de fulla persistent. Si ve un hivern molt cru, segurament doncs quedarà una mica tocat el litoral i prelitoral. Més a l'interior es tracta com una planta d'interior, que també, si tenim un gran salon, podem tenir doncs, un arbre d'interior d'aquestes característiques. És molt important la seva formació. Si el volem deixar columnal, tindrem de tallar les puntes per tal de que sigui doncs, ben tupit a tot el seu voltant. Si el que volem és un arbre com el que esteu veient en pantalla, doncs es tracta d'anar retallant totes les branques laterals per tal de que quedi el tronc visible i formi la capçada. Després, la capçada, lògicament, depèn del lloc on estiguem, la podem fer més, més alta o més arrodonida. Li podem netejar les puntes i d'aquesta forma viurà en perfectes condicions. A l'exterior li encanta el sol, sense cap mena de problema, una terra ben drenada, ben suelta, rec bastant assidu. Penseu que mentre més l'adobeu i més el regueu a l'exterior, més gran es farà. Li encanta la humitat a l'exterior. En canvi, a l'interior, durant l'època primavera i l'estiu, poqueta quantitat d'aigua i... bastanta quantitat d'aigua i a la tardor i hivern, doncs, regar amb poqueta quantitat d'aigua. Veureu que continua sense creixent amb una exuberància tremenda, sense cap mena de problema. És per això que és un arbre, un arbust ideal com a planta d'exterior litoral i prelitoral i com a planta d'interior en l'interior de les nostres llarg, sobretot si tenim una estància important. Així que ja el podeu portar a casa vostra. És un candidat excel·lent per casa vostra. Nosaltres ara anem a contestar algunes d'aquestes consultes que ens han arribat aquí al programa. Com sempre, al consultori intentem, doncs, això, donar-vos sortida a aquells dubtes que vosaltres teniu i que nosaltres intentem doncs, això contestar-los. Comencem per la primera consulta. Es tracta de la Carme. Diu, soc la Carme de Porqueres i voldria saber com es poden tallar les oliveres perquè visquin. És a dir, com es poden reproduir. La reproducció de les oliveres és igual que tot tipus d'arbres o d'arbustos. Es podria fer també a través de llavor, però el normal és a través d'estaca. És tallar un tros de més o menys 12 centímetres que continguin dos nusos i... insertar dins d'una safata en terra o directament en el terra, doncs dues terceres parts
d'aquest brot, és a dir, dos nusos a sota de terra i un que surti a la superfície. D'aquesta forma, i si ho feu en l'època adequada, podreu gaudir d'unes oliveres en perfectes condicions. Després, l'altre és que les olives siguin bones o no. En aquest cas, doncs, l'haureu d'empaltar amb una olivera, d'una olivera que sigui doncs, les olives que a vosaltres us agraden. La millor època per fer-ho? A partir del mes de juny i fins a final d'agost. Anem per la segona consulta. En aquest cas, es tracta de la Marilena Millán Correro i ens diu que té en el seu jardí un arbre i que es tracta d'un tiler i que el terra se li omple d'una resina, una espècie doncs, de melassa enganxosa i que les fulles estan de color negre. Què pot fer perquè llueixi més del que està lluint ara? Doncs bé, es tracta segurament d'una caparreta o un pugó, s'havia de veure, però és algun insecte xuclador que el que fa és xuclar la saba, la desprèn i cau al terra, cau a les fulles i en aquest moment doncs, penetra un fong que fa aquest color negre, que es diu negreta o negrilla, i fa doncs, aquesta capa de color negre que, bé, per una banda, és molesta en el terra i per l'altra fa malbé les fulles. En aquests moments no cal que facis res. Ara, doncs, si has de podar el tiler, el podes, cauran les fulles i cap problema. Això sí, al mes de gener hauries de tractar el tiler amb un oli d'hivern per tal d'eliminar aquells ous que van deixant aquests insectes. I al principi, a l'inici de la primavera, tractar amb un producte concret sobre aquest insecte que està afectant en el teu arbre. I per finalitzar, doncs, donem pas a les imatges, com sempre. En aquest cas és la Margarida López que ens envia dues imatges precioses d'uns preciosos hibiscus. I ara donem pas a la secció de jardineria. Com cada setmana, els dijous, el dediquem a parlar de la jardineria. Compo us ofereix aquesta secció. Ja hi som, a l'època de poda, tot i que la poda és millor deixar-la sempre per última hora de l'època freda, de l'hivern. El millor seria doncs, la majoria de plantes podar el mes de febrer, tot i que depèn del grup de plantes, li convé un temps o un altre, també depèn del temps, no és el mateix podar al litoral, prelitoral o més a l'interior del nostre país. Depèn de la zona, doncs ho haurem de fer més tard. En definitiva, el que ens interessa és podar just a les portes de la brotada general de la primavera, perquè és quan la planta té millor resposta. Heu de pensar una cosa, nosaltres podem podar en aquests moments un roser, que el farem, i veureu el resultat. Com veieu, el temps encara, la temperatura és elevada, però durant l'última setmana del mes de gener, aproximadament, la penúltima setmana, sempre hi ha uns dies d'una temperatura elevada, sobretot al litoral, estic parlant, I en aquell moment, aquests rosers que hem podat en aquesta època fan una brotada important en aquells moments. Què passa? Que quan arriba la primavera, que brota amb força, doncs es troba que a part de les ferides que l'hem realitzat, que l'hem practicat en el roser per podar-lo, té les ferides de la cremada dels brots tendres que ha fet aquella temperatura elevada del mes de gener. Llavors, l'arbre, la planta en aquest cas, si parlem dels rosers, es troba amb tot de ferides obertes, gairebé el doble de les que tindria si l'haguessin podat doncs, just abans. A més, per altra banda, les ferides que nosaltres practiquem en aquests moments moltes vegades no s'arriben a cicatritzar. I això vol dir que quan arriba el mes de març, que és quan broten, doncs, aquestes ferides estan obertes i els hi costa més energia de cicatritzar-la. En canvi, si nosaltres practiquem la poda al mes de febrer, ens evitem la gelada dels brots del mes anterior, és a dir, del mes de gener, arriba al cap de 15 dies, un mes aproximadament, la brotada, tota l'energia a la planta, com que està tot recient fet, l'emplea per cicatritzar ràpidament, no té malalties, perquè no li ha donat temps de penetrar cap insecte ni cap fong a dintre d'aquesta ferida que l'hem practicat al mes de febrer, i la màxima energia disponible
parla de la portada és molt més important que si la poda l'haguessin practicat al mes d'octubre. Bé, anirem parlant perquè ho aneu entenent. També hem d'explicar un incís només, que és normal que en aquests moments es practiqui la poda en molts arbres, perquè, de fet, des de mitjans d'octubre i fins al febrer la planta està semialetargada i moltes persones doncs, els agrada que li entri la llum, hi ha ajuntaments que han de planificar la poda, però lògicament la poda necessita molt de temps i el que no poden fer és centrar-la totalment al mes de febrer. Comencen al mes de novembre i acaben al mes de febrer. I ara passem a l'espai dedicat a les màquines de jardineria. La motosierra es una herramienta muy útil, pero nos tenemos que atener a unas normas de seguridad. Para ello, hoy nos acompaña Pedro Sillero, que es de la empresa Echo y es gran especialista en motosierras. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy buenos días, Carlos. Muy bien, gracias. Muy bien. A mí me gustaría que enseñaras paso a paso cómo utilizar la motosierra con toda seguridad. Si te parece, empecemos por ponerla en marcha. Muy bien. El primer paso de todos es tener en cuenta que tenemos que tener repostada, gasolina y aceite para la cadena. Una vez que el repostaje está hecho, el siguiente aspecto a tener en cuenta es el freno de cadena. Este dispositivo nos permite frenar la cadena a la hora de ponerla en marcha para que ésta no gire. Después, todos los elementos como el interruptor de paro que debe de estar en on. Tenemos también el starter. Este, cuando está en frío, se debe de estirar. Una vez que hace el intento de arrancar, se debe de cerrar. Siempre que arranques la máquina en frío, debes de ponerla en el suelo, fijarla firmemente, recuerda de no dejarte el freno de cadena y estirar. Una vez que está hecho el arranque en frío, también deberías de valorar la posibilidad de hacerlo. Siempre que arranques la máquina en el suelo, te resultará mucho más seguro y práctico. Que vas súper equipado. ¿Qué equipo llevas exactamente? ¿O qué equipo es necesario para la utilización de la motosierra? Muy bien. En el uso de motosierra a nivel profesional es obligatorio el uso de las siguientes medidas de seguridad en cuanto a ropa anticorte. Debemos de equiparnos con unas botas anticorte, al igual que debemos de equiparnos de pantalón o pernera anticorte también. Casco también, con protección auditiva y visual, guantes y manguitos también son necesarios para el correcto uso de la motosierra. ¿Es de algún material en concreto? Sí, esto lo que tenemos es unas fibras de nylon que lo que permite es, en caso necesario, llegar a parar la cadena de la motosierra sin que toque previamente la piel. Uh-huh. Esa es la función de la ropa anticorte. Además, la máquina también lleva unos elementos de seguridad, ¿no? Así es. Los principales elementos de seguridad es, por un lado, el bloqueo del acelerador. Tenemos que tener la empuñadura cogida para que éste se accione. Otro muy importante es el freno de cadena. Una vez activado, evita que la cadena se mueva. Otro de los elementos que también dispone la motosierra es un freno de inercia, es decir, ante un impacto, el freno se accionaría solo. Esto lo hace por unos pesos que lleva en la empuñadura. También usa unas garras que te permiten trabajar de manera más cómoda y segura apoyándote en el tronco. Por otro lado, tenemos el captador de cadena. Esta pieza que tenemos aquí, lo que nos hace es, en caso de rotura de cadena, evitar que esta llegue al usuario. Y por otro lado, y finalmente, el salvamanos, esta forma que nos da es para proteger la mano por la parte inferior en caso de que hubiese alguna incidencia con la cadena.
Si te parece, vamos a cortar el tronco. ¿Hay alguna posición en especial para cortar un tronco? ¿O para cortar cualquier tipo? La postura debería ser, primero de todo, segura en cuanto a estabilidad de los pies. Debemos de estar firmes. Debemos de optar una postura que sea ergonómica y que no sea fatigosa para la espalda. Y una vez puesta aquí, la máquina se debe de sujetar enérgicamente con las dos manos. Nunca deberemos de soltar ninguna de las dos manos estando cortando. Muy bien, pues adelante, si quieres encender la máquina y hacemos un corte. Carlos, ¿te fijaste que al finalizar el corte, previo al paro de motor, de manera automática dejamos la máquina frenada? De esta manera, la cadena siempre está frenada. Es mucho más seguro. Muy bien. Ya lo veis, son normas que los usuarios no hace falta que las cumplan. Es para profesionales, pero creo que es muy importante un equipamiento de estas características y, sobre todo, utilizar una motosierra que tenga todos los elementos de seguridad. Gracias, Pedro. Ha sido un placer. Y nos volvemos a ver con más consejos de aquí unas semanas. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Doncs bé, ja veieu lo pràctic que és la utilització. Tenia al nostre abast aquest tipus de màquina. T'estalvia una feinada tremenda. Us imagineu aquests troncs que heu vist tallar, tenir-lo que tallar amb una serra, com es feia abans. Doncs de 5 minutets passaríem a hores abans no tinguéssim tallat un d'aquests troncs. Per això és important tenir al nostre abast maquinària necessària per fer tot el que necessitem al nostre jardí, hort o al nostre bosc, fins i tot. Doncs bé, ara anem a veure què ens explica el nostre col·laborador, en Gerard Passola. El parc de la Ciutadella té uns arbres monumentals. De fet, és un parc que ja té més de 100 anys i es poden veure realment arbres centenaris, tot i que queden pocs per lo que podien haver estat, no? Però, malauradament, no sé si és per la poda, el per què, queden pocs exemplars del principi del parc. Bueno, els arbres vells, una cosa que tenen és que els arbres, quan són grans, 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 arriba un moment que no poden mantenir l'estructura, no? És com una empresa massa grossa que ha de començar a fer fora la gent, no? I l'arbre, la manera que té de fer fora la gent és tirar branques. Llavors, una de les característiques del procés de bellesa és que hi ha pèrdues d'estructures, no? Això a vegades dona una sensació de risc que ara es comença a valorar i s'entén i es pot prevenir, però abans no, no. I llavors molts d'aquests arbres vells es llencen, no? Uh-huh. Es perdien, no? Però des del punt de vista ecològic, també com a símbol, no? Els arbres vells són com una espècie de tresor que hem de cuidar, no? Penseu, per exemple, que sí, aquest arbre és relativament jove, no? Mm. Està trotinat, perquè està a la ciutat, però és jove, no? Però si tingués 400 anys, vol dir que tots els microorganismes que es van associar a aquest arbre fa 400 anys encara estarien convivint aquí. Vol dir que, d'alguna manera, aquest arbre actuaria com una màquina del temps que transporta... I aquí hi hauria generacions i generacions. Generacions de bacteris, fongs, insectes, no? Que com una màquina del temps, l'arbre els transporta al llarg del temps, no? I genera un entorn no afectat on es poden... Això, conservar coses que potser l'entorn no s'han pogut conservar, perquè l'entorn ha canviat, no? Uh-huh. Llavors, cada arbre vell, d'alguna manera, és una garantia de que aquell entorn concret, 500, 1.000 anys, els que siguin, no s'ha alterat, no? Per tant, tot el que hi ha allà, d'alguna manera, és el que hi havia en el principi. I això és un tresor genètic o de biodiversitat que, home, que val la pena conservar i que tot just comencem ara a conèixer, no? Perquè amb una poda formativa, seguida, regular, es podria conservar, l'arbre es podria conservar molt més temps. Sí, el que passa que l'arbre vell, quan diu jo no vull estar allà dalt, em vull assentar, és com un avi, no? No li puc dir a l'avi, he fet una carrera de 100 metres. Llavors hem d'entendre que els avis són avis i que volen estar ajupits, no? Llavors el que hem de fer és acompanyar aquesta baixada de tal manera que ja sigui controlada. No controlada, però ara diem quan l'arbre s'assenta, sinó que quan l'arbre es vol assentar, l'ajudem a seure sense perill. Una branca que s'està envellint, la traiem abans de que caigui, no? Llavors podem acompanyar l'assentada de l'arbre, no?
perquè pugui descansar i estar en una posició, diguéssim, de bellesa, sense que això generi un risc. És un... Aquest procés s'anomena atrinxerament, o, que ve de l'anglès del retrenchment, que vol dir canviar, diguéssim, la línia de la guerra, doncs anar-se'n a una posició més còmoda. No? Sí, sí, sí. Una cosa molt important també dels arbres vells és que, a mesura que els arbres van envellint, van generant cavitats. No? El duramen que veiem en alguns programes es podreix, hi ha fongs especialistes en buidar els arbres, no? I això suposa que els arbres vells es converteixen en una espècie de nínxol increïble, no només per els sers propis de l'arbre, que són els fongs, els bacteris, sinó per quantitat d'organismes. No? Molts ocells i molts mamífers dels boscos només fan els nius en cavitats. No? Per tant, un bosc sense arbres vells és un bosc que no té almenys un cert número d'insectes i tal. No? A més, això per l'arbre és un regalo, perquè a mesura que es buida, ell comença a menjar-se la fusta que tenia fa 300 anys aprisionada, no? Empresonada dintre del seu fusta. Vol dir que té un increment de nutrients. No? A més, les cavitats venen els ocells i fan els excrements a dintre. Per tant, aquests arbres vells tenen un aport de nitrogen, no? Que fa que tinguin un cert millorament de la bellesa. No? O sigui que envellir per un arbre no tot és negatiu, sinó que hi ha coses molt, molt interessants. No? Des del punt de vista de biodiversitat, perquè permeten que molts organismes puguin viure, també des del punt de vista de la biodiversitat, que molts organismes puguin transportar-se a través del temps protegits per aquest entorn arbre, i després des del punt de vista també del símbol, no? Que representen aquells arbres vells, pues, una miqueta l'antiguitat, la història, no? Una miqueta els nostres ancestres també. No? I què hauríem de fer perquè aquests monuments, aquests vells, doncs tinguin una bona jubilació, una bona bellesa, no? que estiguin bé? Home, el més important, aquests arbres vells són boques, tenen boques només amb una dent, no? Llavors, el més important és que l'entorn proper a l'arbre no s'alteri, no? Si aquell entorn és el que ha propiciat que aquell arbre arribi tan a lluny, vol dir que la conservació d'aquest entorn és com el secret perquè aquest arbre pugui durar els últims dies, no? I si nosaltres fem afectacions, que són arbres molt debilitats, qualsevol afectació que puguem fer a l'entorn pot ser que l'arbre entri ja en una mort definitiva, no? Llavors, el més important per a conservació d'un arbre vell és, un, no tocar-lo, no fer canvis de cota, no millorar l'entorn, totes les coses fer-les molt a poc, i després entendre com funcionen per poder, a vegades, prevenir certs trencaments que podria acabar-lo d'espatllar. Jo crec que amb aquestes explicacions que ens dona setmana a setmana en Gerard, cada vegada doncs, hem d'estimar més els nostres arbres, els arbres que tenim al nostre entorn, i sobretot aquests que creixen solitaris dins de les nostres grans ciutats, que estan tan agraïts d'alguna forma per culpa nostra moltes vegades, perquè els col·loquem allà on no han de ser i pateixen moltíssim. Doncs a partir d'ara estimeu una miqueta més i cuideu-los una mica més, que això és important. Moltes gràcies, Gerard, ha sigut un plaer com sempre, i te tornem a reemplaçar aquí la setmana vinent amb un altre tema tan interessant com aquest. Gràcies. Que és interessant el que ens explica cada setmana en Gerard. És una passada el que arriba a saber sobre aquests monuments de la natura, els arbres. Us he començat parlant de la poda, us he dit que des d'ara i fins al febrer, o des de fa un mes i fins al febrer, doncs podíeu podar sense cap mena de problema, i és així. Ho anirem parlant cada setmana, doncs us donaré un toc perquè estigueu al tanto de com s'ha de fer aquesta tasca molt, molt important. Per exemple, doncs, aquest arbust que tenim aquí, doncs aquest bilburn, ens podria molestar aquesta branca, o no voldríem que creixés amb excés. Amb aquesta alçada ja tindríem prou. Doncs aquesta poda, el simple tallar aquestes branques, ho podem realitzar en qualsevol època de l'any, però és més adient si la realitzem doncs, durant l'època de creixement, primavera i estiu. Per què? Perquè d'aquesta forma donarà una resposta immediata. Si el fem durant l'hivern, si nosaltres tallem aquí durant l'hivern, doncs el que pot arribar a passar amb aquesta fotínia
pandèmia és que broti algun brotet perquè faci una temperatura agradable, que aquest brotet es cremi, que es posi malalteixi i que aquesta cremada que li han perjudicat en aquest brot doncs comenci a baixar i s'assequi bona part d'aquesta branca, perquè no ha cicatritzat la ferida i perquè ha brotat aquest brot. Per això és molt important retallar aquest tipus de branca doncs, a l'època que toca, primavera i estiu. Ara anem a veure un reportatge sobre la poda. Avui us vull parlar de la poda. La poda no és obligatòria, però en molts casos és necessària. En el seu hàbitat natural, els arbres no es poden, es fan ells mateixos l'autopoda. D'això ja va parlar en Gerard Passola. La poda és necessària en molts casos en el món de la jardineria. Per exemple, doncs per problemes sanitaris. Quan una planta, un arbre, està malalt, doncs aplicant la poda pot agafar més energia i combatre més fàcilment els seus enemics. També, quan té alguna branca seca, s'hauria d'erradicar. La poda de formació és molt necessària per tal de formar la planta o l'arbre. En el cas de l'arbre, formar la seva capçada. En el cas de la planta, li podem donar inclús formes geomètriques. Aquest tipus seria la poda parestètica, que entrarien les tanques, les figures geomètriques o d'animals, que es pot aplicar de diverses formes. I, per últim, tindríem la poda per producció. És el cas dels arbres fruiters i els rosers, que es poda per augmentar la floració i, al mateix temps, lògicament, és molt necessària perquè doni una bona producció als arbres fruiters. Com us he dit, l'època de poda és del 15 d'octubre i fins al 15 de març, tot i que és millor aplicar-la per al finals d'hivern, principi de primavera, és a dir, al mes de febrer i març. Seria més important segons quin tipus de planta. Per exemple, els arbres de fulla caduca es poden realitzar durant tot el, diguéssim, del 15 d'octubre fins al 15 de març sense cap mena de problema. Els rosers i altres tipus de planta seria millor aplicar-la doncs, al mes de febrer perquè una rebrotada el podria fer malbé. Hi ha dos tipus de poda, una que seria la dràstica i l'altra en verd. La dràstica, que es realitza a l'hivern, es pot tallar la planta fins doncs, gairebé al tronc, deixant uns branquillons perquè broti amb força en el cas de les plantes. I en el cas dels arbres, doncs, les branques guia s'haurien de respectar sempre. És el cas dels fruiters o el cas dels arbres de fulla caduca per ornamentar. En aquest cas, no s'hauria de tallar branques de més d'un tamany de 12 centímetres de perímetre. A partir d'aquí perillaria, a excepció d'arbres com les oliveres, les alzines o els roures, que sí que podrien practicar doncs, talls més superiors. N'hi ha plantes com les palmeres que no s'haurien de podar, es poden més que res per estètica, perquè teòricament aquestes palmes que pengen doncs, acabaran caient. També existeix, lògicament, el perill de que caigui en una zona pública. Després tindríem la poda en verd, que és aquesta que es fa amb les plantes en verd i els arbres i plantes de fulla caduca. Habitualment se sol fer durant la primavera i estiu i, segons quin tipus de poda, s'hauria d'aplicar 3 o 4 cops a l'any, com és la poda per estètica, que seria doncs, les tanques i les figures geomètriques. A partir d'aquí, la poda general en verd s'hauria de fer al mes d'agost, com és el cas de les hortènsies i algun tipus de fruiter i els rosers. D'aquesta forma, assegurem els fruits de l'any que ve. Espero que amb aquesta informació doncs, estigueu més informats per aplicar la poda a les vostres plantes. Compo us ha ofert aquesta secció. Això és una de les altres tasques que s'han de fer amb les nostres plantes i els nostres arbres. Tota aquella fulla o branca, millor dit, seca, s'ha d'eliminar d'immediat. És a dir, en el moment en què veieu una branca seca, tallar per la part verda. És molt important per la vida de l'arbre. Pot perjudicar-lo enormement. Si no la tallem per allà, segurament aquella branca s'acabarà secant, que potser s'acaba secant. Però hi ha més possibilitat de que no s'assequi. A més, si continua, pot
perjudicar enormement en els arbres i en les plantes en general. Doncs bé, ja heu vist tot el contingut d'avui. Espero que hagi sigut, com sempre, el vostre interès. Nosaltres tenim molta il·lusió en que vosaltres us aficioneu a les nostres amigues, amb les nostres amigues, les plantes, amb els arbustos, amb els arbres, amb els animals de companyia. I si ja la teniu, doncs ensenyeu-vos alguna cosa més. També ens agradaria rebre les vostres suggerències per millorar cada dia el programa. Com veieu, cada setmana intentem treure temes nous perquè no us avorriu i que cada vegada ameu més a les nostres plantes i flors. Que sigueu molt feliços i, com sempre, demà us esperem aquí, al mateix lloc i a la mateixa hora. Que sigueu molt feliços i, com sempre, que les plantes i flors us acompanyin.